Sarkozy, Berlusconi i Obama són alguns dels protagonistes de les falles d'enguany que des d'aquest cap de setmana han començat a ocupar els carrers de València. L'olor de bunyols ja comença a barrejar-se amb la de pólvora i tot sembla indicar que queden poques hores per la tradicional plantada aquest vespre. La falla està muntada tot el que és el cos central i ara estem dedicant-se a muntar totes les escenes, una per una. Són escenes complicades de muntatge perquè porten diverses figures i molts detalls. Llavors anem a anar per fases, anar muntant tot el que és les baixos de la falla. Mentre alguns acaben de col·locar tots els elements, els valencians més curiosos ja han començat a passejar per l'exposició de falles, que en tots els casos han portat hores i hores de feina. Hem estat una setmana completa, 8 o 9 dies, a 12 hores diàries, hem estat treballant en ella. O sigui que portem 15 dies en el carrer, primer va ser el transport, però després jo calculo que és això, 8 dies a 12 hores, pues hem estat una mitjana de 15-16 persones. Només dues de les 760 falles muntades seran indultades per votació popular i divendres s'estalviaran la crema. Es tancaran llavors 5 dies de la festa més popular de València, que amb més d'un milió de visitants dobla per uns dies la seva població. Malgrat que les falles d'aquest 2010 també han vist com la crisi feia reduir els pressupostos en més d'un milió d'euros, res no fa pensar que aquests dies la situació econòmica afecti la festa.